Els obradors de les pastisseries artesanes treballen aquests dies a ple rendiment, amb la vista posada a la Diada de Reis, una de les més importants de l'any per a aquest sector. Segons expliquen des de la pastisseria Graells de Balaguer, la demanda de tortells no para de créixer i cada any són més els clients que fan la comanda amb antelació, fins al punt que algunes pastisseries acaben penjant el cartell de comandes completes. La Diada de Reis és molt bona, cada any va més una miqueta i hi haurà un moment que potser no podrem agafar més encàrrecs com fan d'altres companys que ja posen el cartell de no podem agafar més comandes, però bueno, nosaltres de moment amb la infraestructura que tenim i el personal que tenim ho podem anar fent, no? Perquè és una diada que la gent ho celebra molt, no sé si és per les sorpreses que porten a dins, que nosaltres n'hi posem bastantes, el joc aquest si toca el rei o toca la fava. Bueno, cada vegada la gent l'encomana més. Inclús me telefonen amb el mòbil, que està el telèfon col·lapsat, i llavors els dic, veniu a la botiga i que tinguin paciència aquests 3 dies, que no es quedaran sense tortells, que nosaltres no pararem de fer-n'hi. Perquè ahir vam acabar de fer canapés per Cap d'Any i els troncs de fi d'any, i avui tot just ja ens posem a fer tortells. I bueno, pot ser aquest l'èxit també, que la gent el troba recent fet i tot al moment, no? Un dels elements que diferencia el tortell de pastisseria artesanal és el procés d'elaboració. Bueno, el brioix, el fem tot, fa 4 fermentacions, ho fem amb llevat de massa mare, no? Llavors nosaltres ho fem tot, des del volado, saps? Des del volado que va damunt, el massapà que posem a l'interior és el que fiquem al torró de llema. Cada any fem un trosset que s'obri per poder posar a l'interior del tortell i els fem al moment, per això la gent els troba bons, que els troba recient fets, i és una cadena, vull dir, que paste, l'altre que enforne i una altra secció que va omplint. Pel que fa als gustos, el tortell de brioix continua sent el més sol·licitat, tot i que també hi ha una demanda destacada de tortells de pasta de full. Les pastisseries ofereixen diverses opcions per adaptar-se als gustos dels clients, mantenint sempre l'elaboració artesanal com a segell de qualitat. Tot l'increment del preu de matèries primeres, com ara el pinyó, el preu dels tortells es manté respecte a l'any passat. Des de les pastisseries destaquen l'esforç per no repercutir aquest augment en el consumidor i continua oferint un producte de qualitat, fet de manera artesanal, que forma part imprescindible de les trobades familiars de la Diada de Reis.